Jo sóc la Mireia Clapers. I jo sóc la Ivet Hijano i som fundadores de Yellow Comunicació, som les editores del Calderí. Doncs comença, jo crec, com la pròpia naturalesa empresarial, a vegades, que és de buscar nous projectes, i nosaltres des de Yellow Comunicació tenim bastanta experiència, portem bastants anys gestionant o en el món dels mitjans municipals, els mitjans a nivell premsa, i coneixem molt Caldes, veníem moltíssim, fa anys que ja hi tenim certa vinculació, i veient una mica quin era el panorama a nivell de mitjans de comunicació aquí, al final ens vam animar a emprendre aquest projecte. Vam estudiar la seva viabilitat, vam mirar també a nivell logístic, nosaltres com a editorial, i les col·laboracions i tot el que podríem necessitar vam veure que era viable i vam tirar endavant. Té punts diferencials importants. A nivell periodístic creiem que és un projecte molt complet i el nostre propòsit, d'alguna manera, encara que sí que potser agosarat encara, perquè portem 2 anys, però era una mica que es convertís o es pogués arribar a convertir en un mitjà de referència informativa, sobretot, amb aquest caire, amb aquest pes periodístic, no només amb les notícies puntuals que puguin passar en la vida diària de Caldes, sinó també a nivell de publireportatges o de rescatar temes a nivell d'història o també d'actualitat, però que puguin ser d'interès pels calderins. Aleshores, una mica és això, el que es convertís en un mitjà, sobretot gratuït, perquè això ho teníem molt clar, que volíem que fos a l'abast de tots els calderins i que tingués una àmplia extensió en tota la vila i pogués ser de fàcil accés i que es pogués convertir en un mitjà de referència informativa. Tots els serveis que ofereix el Calderí, des de la publicitat, la redacció, la fotografia, la imatge, la maquetació, tot té un rigor professional. Sí que és veritat que busquem una certa qualitat des del minut zero. No és un projecte amateur, sinó que volíem que fos realment un producte professional i que els calderins poguessin tenir un producte molt complet. Hi ha perspectives i l'objectiu sobretot és perquè el Calderí és un quinzenal i el nostre principal objectiu és que acabi sent setmanal i que tingui més pàgines, perquè ara en té 16 i volem fer el salt a les 24. Evidentment el paper és difícil, és un mercat que és complicat actualment, però també té aquest punt romàntic i creiem que també és important donar-li un valor i apostar-ne fort, i per això és el que vam tenir molt clar des d'un començament, que fos en paper de diari i que també fos gratuït. Això eren com els 2 punts essencials que volíem que reunís el Calderí des d'un començament. De fet, el feedback que tenim amb el públic sempre ha sigut molt bo des del primer número i ara amb els 54 que tenim. La veritat és que ja hem arribat al moment en què la gent ens busca. En quant a l'entrada de trucades per publicar articles d'opinió o inclús d'anunciants que ja ens venen a buscar, i que ara ja creiem que estem en la bona direcció. Doncs hi ha més de 90 punts de distribució per tot Caldes, des de tot el centre hi ha des de tendes, cafeteries, a totes les farmàcies, el quiosc, els punts institucionals, diguéssim, de l'administració, des de l'Ajuntament, la biblioteca, la policia local, el CAP també és molt important, molt a prop d'escoles. Al final és sobretot punts on també hi hagi molt trànsit de gent, també és el que volíem, que el Calderí al final fos molt accessible i que li fos molt fàcil al lector, als vilatans, als calderins, accedir a un Calderí.